la pandèmia. Com havíem de ser després de la pandèmia. Ja estem ara, no? Estem després de la pandèmia. Què és el que deia aquest document de com havien de ser i quin ús en van fer? A qui li haguessis donat? Catalunya ha de ser el país més diagnosticat de l'univers. Ho som, no? Fem molta diagnosi nostra i Plans estratègics, llibres blancs, pactes nacionals. Si els catalans haguéssim executat un 10% del que hem dissenyat, estaríem liderant la cursa espacial a Mart. Benvinguts i benvingudes a l'Altre Endemà, el podcast on obrim finestres al futur per repensar el nostre país. I ho fem de la mà de l'Ernest Pérez Mas, emprenedor, empresari, fundador d'entre altres Parlem Telecom, amant de la gastronomia i compromès amb Barcelona i Catalunya. I l'Ernest us convida a un espai de conversa que vol anar més enllà de l'actualitat immediata per descobrir noves mirades, projectes i idees que marcaran el demà i, sobretot, l'altre endemà. Aquí parlarem amb protagonistes inspiradors de la ciència, l'empresa, la cultura, la política, l'esport, que s'atreveixen a imaginar i construir una Catalunya millor. Ens endinsarem en històries que qüestionen, propostes que il·lusionen i experiències amb impacte real, perquè entre el que som avui i el que podem ser demà, hi ha tot un món per crear. Esteu a punt per descobrir-lo? Hola, Genís, com estàs? Feliç. Feliç d'haver pogut vindre aquí després d'un viatge llarg a la Xina, oi? Que m'has dit? Feliç d'això i de la vida. I de la vida en general. Home, un arqueòleg, llicenciat en Història, sempre ha de tindre motius per ser feliç quan examina coses de fa milers d'anys, no? Tot lo d'ara em sembla relatiu. Estem en el millor moment de la nostra història. Bueno, suposo que després de tantes revolucions, la neolítica, la revolució tecnològica, la revolució industrial, la tecnològica, ara estem en una nova fase de la història i això suposa reptes i oportunitats, no? Això és una mica el que després en parlarem una mica quan parlaves amb el teu llibre últim, no? Que parla una mica d'això, no? La revolució inevitable, no? D'aquesta ja en parlem una mica de com va tot això. Però escolta'm, tu ets un personatge que ha fet moltíssimes coses, no? A part d'estudiar història, arqueologia, tens una carrera en el món tecnològic, has fundat la primera companyia en el seu moment de màrqueting digital, no? Roca i Salvatella, ets un gran comunicador, estàs a moltes fundacions, en fi, has donat molt impuls a la cultura, des de la cultura en general fins a la cultura musical, participes en moltes coses de la societat civil, ets el president de la antiga Fundació.cat, ara Accent Obert, no? Perquè integra tots els territoris dels països catalans, no? I per tant ets un personatge que ha fet moltíssimes coses. Aquí es tracta de parlar una mica sobre com veiem el futur del nostre país, de Catalunya, i què podem fer per donar 4 idees de cap on hauríem d'anar. Quina és la teva fita vital o professional que ha estat més determinant per tu per definir la visió de Catalunya del país? Què és el que t'ha fet fer un canvi? Ostres, no ho sabria dir. Ara estic molt capficat i li dedico molt d'esforç i molt de temps a defensar la nostra manera de ser a internet. Crec que els catalans som una de les grans cultures del món i que nosaltres i la resta de cultures del món tindrem molta feina a continuar sent nosaltres a internet. Internet ho aplana tot. Internet, la majoria de continguts són en anglès, els cercadors són genèrics, les plataformes són globals, costa molt tenir una cultura pròpia a internet i crec que tenim una oportunitat per aconseguir-ho i a això li estic dedicant molta feina. És probablement dels projectes que més m'interessen ara. I si no fóssim a internet no serien ningú. Internet és el món contemporani. Internet és l'actual realitat. Internet és l'eina en la que ens recolzem per estudiar, per treballar, per jugar, per enamorar-nos, per viure. I em sembla bé. Vull dir, forma part de la meva realitat, de la teva i la de tothom. Catalunya va ser pionera en la revolució industrial, després la revolució tecnològica, també amb l'inici de la transformació digital. Quins àmbits creus que estem ara anant endavant i en quines assignatures tenim pendents aquesta transformació digital del territori del país? Tant públics com privats. Sí. Et contestaré en biaix, perquè ja estic molt biaixat. Suposo que una pregunta així es pot contestar des de les infraestructures, el desplegament de la fibra i aquestes coses, però ja et contestaré en un biaix. I és, els catalans ara fa 20 anys
Fa 20 anys, per segons què no fa res, però segons què és una eternitat. A l'any 2000, a internet només hi havia 5 o 6 dominis. .com, .org, .net, .edu, .mil, els estic acabant, no n'hi havia gaires més. Aquests i els d'estat, .es Espanya, .fr França, .it Itàlia. I els catalans vam ser els primers del món que vàrem anar al regulador d'internet que s'acabava de constituir, l'ICANN, a dir-li que faltaven dominis. I ens van dir, per què? Tenim dominis per definir temes i tenim dominis per definir estats. Quins temes trobes a faltar? I van dir, els culturals. Què vols dir, els culturals? Per exemple, nosaltres som catalans, hi ha un tema que és ser català. Van dir, no ho entenem, ja t'ho explicarem. Faig la versió curta, i els hi vam explicar, i van dir, com ho diu? Els hi vam explicar. Vàrem presentar un dossier recolzat per centenars de milers de persones, per milers d'empreses, reconeguent que hi havia una cosa que es deia ser català, ser cultura catalana. Es van donar la raó i vàrem tenir el primer domini cultural del món, que és el .cat. El domini .cat és la primera vegada que el món, a internet, reconeix que hi ha cultures. Fins ara havia estats. Espanya, França, Itàlia. Lo d'estat ho vam intentar i vam fer una prova i van dir, hòstia, no ho sou. Vam passar l'examen d'estat. Però un tema, la cultura catalana, és un tema rotundament. Això va crear un precedent i ara a tot el món hi ha altres dominis a internet que són culturals. Llavors els bretons, els galesos, els gallecs, els bascos, els quechues, hi ha un fotimer de cultures que no tenien un estat al darrere, que ara tenen presència a internet. També saps que la Viquipèdia en català és una de les grans Viquipèdies del món, va ser la segona. La segona, després d'Anglaterra i abans d'Alemanya. Molt abans de qualsevol altra. I encara avui, objectivament, si tu fas una llista dels 10 idiomes més importants d'internet, el català hi és. A vegades diem, som una llengua minoritzada. No em dona la gana. Jo sóc una de les grans llengües d'internet. Sóc una de les grans cultures d'internet, qualitativa i quantitativament. Tenim una bestiesa de contingut digital en català i tenim presència. Som un poble de 10 milions, una cultura de 10 milions de ciutadans que està profundament present a internet i que ha marcat el desenvolupament d'internet. I ara tornem a tenir reptes. Ara estic molt preocupat per l'arribada de la intel·ligència artificial i com ens afecta com a cultura, que si vols t'ho desplego, Però, a veure, curt, que si no em perdo aquí, Tu fins ara feies una cerca a internet i els resultats que fossin en català, en tota probabilitat eren resultats de la teva cultura. Tu cercaves a Google i te donava un llistat de resultats. Els resultats en català eren de la cultura catalana. Això és un avantatge de la pera, perquè quan jo faig una cerca en anglès, els resultats en anglès que em surten, vés a saber d'on són. Quan faig una cerca en castellà, els resultats que em surten poden ser de la cultura espanyola o de la colombiana o de l'uruguaia. En canvi, quan faig una cerca en català i els resultats són en català, els resultats són de la meva cultura. Per tant, fins ara, el nostre idioma havia sigut un avantatge per identificar una cultura a internet. La cultura més agredida del món és l'anglesa. Perquè jo faig una cerca en anglès i me surten continguts de tot el món. Costa molt trobar un contingut. Jo ara vaig a internet i busco una recepta per fer una escudella i els resultats en català són sopes de la meva cultura. Jo faig una cerca en anglès de com fer una sopa de pollastre i me surt ramen, surt de tot. Doncs ara quan faig una pregunta a la intel·ligència artificial, la que tu vulguis, quan faig una pregunta al ChatGPT, em contesta en català. Però en la construcció de la resposta s'ha basat en un context de Wisconsin. Perquè el motor que hi ha al darrere l'han fet els de Wisconsin. L'han fet els de Wisconsin. Llavors, això és dramàtic, perquè ara, per primera vegada, me despisten. Pregunto en català, em contesta en català, però no ho ha fet en un context català. Aquesta és la propera gran batalla que tindrem. Això vol dir que haurem de dedicar-nos a fer un LLM? No, jo crec que no. Jo necessito que els LLMs entenguin què és una cultura i ho respectin. No només la meva,
sigui, això ja no va de... Quan vam aconseguir el .cat no defensàvem la cultura catalana, defensàvem les cultures del món. Doncs ara crec que tornem a tenir l'oportunitat de fer una aportació al món, estan despistats fent calés. Doncs jo crec que tenim una solució per que les cultures tinguin identitat en aquest món d'intel·ligència artificial. I no veig a ningú parlant d'això, i a la Fundació Accent Obert tenim un model i una teoria i un pla per resoldre això, i em sembla apassionant. Interessant, no? Algú ha de fer. Algú ho ha de fer, no? Sempre algú ho havia de dir, algú ho havia de fer. Escolta, llavors, pel que fa a la implantació de les digitalitzacions a casa nostra, totes aquestes eines, tu creus que el país està bé? És a dir, fem servir prou bé les eines que tenim a la nostra disponibilitat per competir arreu del món? Jo no sento que ho estiguem fent pitjor que França, o pitjor que Itàlia, o pitjor que Espanya. No, en aquest sentit no em sento pitjor. Sí que crec que Europa, en general, està pitjor que la resta del món. Llavors, nosaltres, com a bons europeus i com a bons europeistes, anem tan malament com tota Europa. Em sembla que, ara ho comentàvem, no? Acabo de tornar de la Xina. Qualsevol botiga del que sigui, de les que he vist, l'online forma part de la seva realitat. I els seus clients també. Aquí a casa meva no passa això. Aquí hi ha gent que té e-commerce i gent que no. Llavors, no és un tema de tenir e-commerce, és un tema d'estar visquent plenament internet com un espai d'oportunitats. Hi ha gent que em diu, no sé, vaig a la carnisseria del meu barri i, clar, no tenen e-commerce. I jo dic, ni falta que et fa. Te puc fer una comanda per WhatsApp, te la puc pagar per Bizum, m'ho portes a casa, ja està, és això. No cal fer l'e-commerce de la carnisseria, cal aprofitar el canal per servir millor els teus clients. I aquí em sembla que encara no ho estem fent. I llavors hi ha plans com aquest del Next Generation que hi ha hagut ara, del kit digital, per exemple. No? Sí, però és un pla que ha estat gestionat amb molta poca traça. D'acord, però vull dir, sí. D'acord, tens molts calés. D'acord, els vols gastar, home, però... Estan gastats amb una manera de paràmetres burocràtics, no? De 3 categories... Demana-me calés que te'ls repartiré. Sí. Molts dels plans de digitalització que hem fet era com repartir medicaments per tota la població sense haver-li fet el diagnòstic. Sí, bastant. Tu fas el diagnòstic a la població i hi ha uns que estan malalts i uns que no, uns que tenen constipat, els que tenen pneumonia, i a cadascú la medicina que li toca. Què vol dir això de repartir indiscriminadament pasta per... Jo crec que això ha anat molt malament. Bueno, és lo fàcil, no? Per un sistema burocràtic. Sí. Tens 3 normes, les apliques, i si a aquests senyors els donem 2.000, a aquests 15.000, a aquests 25.000, i a tots iguals, no? Un ordinador, un programa de facturació i una pàgina web. El nostre govern acaba de presentar un pla de 1.000 milions per intel·ligència artificial en 5 anys. 1.000 milions en 5 anys, o sigui, 200 milions a l'any. No és res. Clar que no és res. No. Sí, però, a més, a part de no ser res, quan mires el detall dels 1.000 milions on van, hi ha de tot. La majoria van a digitalitzar els serveis públics, no? Enhorabona, digitalitzar serveis públics, fer un núvol propi, millorar les infraestructures de telecomunicacions, fer formació, desplegar un parell o 3 de graus a diferents universitats sobre el tema de, ostres, de Gavivolta són pocs calés. Vull dir que el que ens està passant a Europa en general és una... Com que no tenim un model de governança clar, són esforços fragmentats. Nosaltres no ens estem gastant menys calés que els altres, però no anem coordinats. Hi ha molts mercats en els quals no estem coordinats, no? O sigui, a Europa el mercat elèctric, el bancari, el de telecomunicacions... El fiscal. El fiscal no existeixen, no? Sí, aquest és el nostre problema. El món ha canviat. El món ara és un món global. Però el fiscal no estic tan d'acord que hagi de ser homogeni. És a dir, fixa't que la primera potència mundial encara, als Estats Units, el mercat fiscal està completament fragmentat. És a dir, a Califòrnia pagaràs un 50% d'impostos, a Texas un 5%. No? Les empreses que fan negocis a Espanya n'hi ha que no tributen a Espanya. No, estan a Delaware. Això a Luxemburg i a Delaware. Però això ens perjudica molt, perquè el sistema de repartiment de la riquesa, clar, jo capturo riquesa aquí i no la reparteixo aquí. Això empobreix els territoris. Però aquest mateix fenomen en una societat o en un món globalitzat és difícil, no?
de controlar, com Bueno, vas? Aquí vaig. El món és És global. globalitzat o no és global? Llavors, si és global... El món és global, estem d'acord. El món és supranacional. Si nosaltres, O ho era fins que el Trump va guanyar, que sembla que comenci a canviar això. a la revolució, ara surt l'historiador, la societat es va organitzant en funció del momentum, val? Mirada d'arqueòleg, Llavors, l'estructura actual d'estats-nació arranca segle XVII, segle XVIII. I l'arquitectura política dels estats-nació és una miqueta causa-efecte de la revolució industrial. A la revolució industrial tenim la capacitat de produir béns de manera massiva, fàbriques, que no té cap sentit que tu facis 1.000 cotxes al dia si no pots vendre 1.000 cotxes al dia. Llavors, necessito un territori més gran per poder ser abastit per la meva capacitat industrial. Si llegiu Josep Fontana, que és el mestre, Josep Fontana és el mestre d'història contemporània aquí a Catalunya, ell considera que les guerres mundials són conseqüència de la revolució industrial i de delimitar els mercats en què podríem Produir i vendre. Llavors ens organitzem amb estats. Abans estàvem organitzats d'una altra manera. Marco Polo no era italià, era venecià, de la ciutat-estat de Venècia. El tio agafa el barco, tira amunt i es troba a Xina. Llavors es fa un diàleg entre Venècia i Xina, vull dir que el món es començava a demanar un altre ordre i ens organitzem en estats, en països. Alemanya fa el seu procés d'integració, Itàlia fa el seu procés d'integració, Espanya fa el seu procés d'integració, l'actual Espanya fa el seu procés d'integració, normalment a cop de bastó, i es creen uns territoris més grans. Tot arreu es fa cop de bastó, gairebé tot arreu. Lo d'Itàlia també va ser cop de bastó. Sí, cop de bastó, perquè si no, de què? No? Llavors, a cop de bastó es delimita un territori que té el tamany suficient per generar una activitat industrial, perquè Venècia no aguanta activitat industrial. Itàlia sí que aguanta activitat industrial. Això ha durat 200 o 300 anys. Perfecte, enhorabona, gràcies. Però ara estem en societat digital. La societat digital no opera bé en un territori. O sigui, no, la massa crítica necessària per desplegar aquesta societat digital no és Alemanya. Alemanya és insignificant per desplegar un pla digital ambiciós. Google és supranacional, Facebook és supranacional, i els que estan operant bé en aquesta economia digital són els territoris que políticament poden gestionar 500, 800, 1.000 milions de ciutadans. A Europa tenim 560 milions de ciutadans, però en canvi tampoc no ho estem fent massa bé. No, nosaltres tenim estats de 50 milions junts, que és diferent. Clar, no hi ha una... Si fóssim un estat de 500 milions, estaríem diferent. Però som estats de... I això fa 50 anys ja ho vam veure i vam començar a parlar de construir Europa. Però no hem arribat a temps. Saps per què no hem arribat a temps? Perquè per primera vegada això d'ajuntar més territori s'ha intentat fer sense el cop de bastó. Cosa que estic molt agraït, A la meva família, si tires enrere, el meu pare, el meu avi, el meu besavi, jo sóc el primer que no ha tingut una guerra. No, tot ajuda, no? Estic agraït, Tot ajuda. A canvi de jo no haver tingut una guerra, se m'ha quedat petit el model. I ara, quan toca competir amb una economia digital, no estic en l'organització política adequada. Jo crec que ja se'ns ha passat l'arròs. I per primera vegada en 3.000 anys, el sistema operatiu del món no el decidirem a Europa. I ara el que tenim és un atac de banyes. Fem cara de sorpresos de que no ens demanin l'opinió abans de fer les coses. Home, perquè en realitat nosaltres anem d'intentar comprar les coses i els productes en un mercat obert, prioritzant l'assignació dels diners i dels recursos, amb la qual cosa acabem comprant a fora la majoria de les coses, no? En aquest àmbit digital. O sigui, no hi ha cap companyia tecnològica europea ara. N'hi havia hagut, no? Però Nokias, Ericsson, Alcatel, tot això va caient. I llavors, i amb el cas de la intel·ligència artificial, tal com està funcionant avui en dia, no tenim cap LLM, encara no fabriquem xips,
Aràbia Saudita un LLM. Aràbia Saudita té un LLM. Això vol dir que no és un tema. LLM és un model de llenguatge gran que et fa, diguéssim, l'assignació de les respostes a internet, no? Sí, de tota manera jo crec que això passarà. Que aquestes avantatges competitives es aniran apaivagant. Això que ara és tu el tens, jo no el tinc, com la bomba atòmica, tu la tens, jo no la tinc. Jo crec que aquí arribarem tots. Crec que això no serà un monopoli de 4. Per què? Perquè penso que això... Vols dir que de seguida apareixeran disruptors? Sí, el temps juga a favor. Els xinos ja han sortit en solucions més barates, de codi obert, gratuïtes. Jo crec que aquí hi haurà una miqueta més d'alegria. Ara estem molt al principi. Sí, però amb la Xina fa anys que estem dient que el seu model de desenvolupament i de creixement, quan la seva societat fos més rica, demanaria llibertat. I això no està passant. Ara tu em vens, ara, de la Xina? Ara em vinc i he parlat amb molta gent. Xina és un país de 1.500 milions d'habitants i molt gran, i jo he parlat amb 37. Déu-vos en guarda de dir-te sé el que pensen els xinesos, però jo no els he vist queixosos de com viuen. Però aquesta és una conversa perillosa, perquè és com, segons com s'interpreti això que estic dient ara, és com si jo digués que m'agraden les dictadures o que m'agraden els governs absolutistes. No dic això. El que sí és cert és que a Orient, culturalment, el grup és més important que l'individu. I a Occident, culturalment, l'individu és molt important. La Carta dels Drets Humans de la ONU la van redactar els occidentals. Tot en primera persona. L'home, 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 l'home. Una carta de drets humans fet des del món oriental ha llegit el grup, la comunitat, nosaltres. I això vol dir que podem fer compatible el progrés tecnològic amb la cohesió social i el desenvolupament inclusiu? Ho podem fer? Oh, i tant. Sí. És a dir, jo no soc tecnofan o no sé com se diu això, tecnofílic, no? Tecnofòbic. La fòbia, sí. Jo no estic... Jo penso que la tecnologia forma part de la solució. Penso que amb aquesta tecnologia en concret que estem parlant ara de la digital podríem tenir un món millor i penso que pot sortir malament. Però que no està escrit. No, jo crec que encara no està decidit que això serà una merda o que això serà meravellós i que dependrà molt del que fem ara, tu, jo i uns quants més, i del que facin els nostres fills, segurament. Espero que els nostres fills encara tinguin alguna a dir. Els nostres fills els veus preparats amb aquestes inquietuds? O els veus més amb una cultura del gaudi immediat, de la manca d'aferrament a les tradicions? Jo crec que la generació que puja és molt bona. Jo crec que hi ha gent molt potent. Amb ganes de competir arreu del món? Sí. Oberts? Sí. A mi m'agrada molt la gent que puja. I després n'hi ha uns quants que són uns imbècils, com sempre. La meva generació també n'hi havia. Jo podria anar un... No passa res. Però tenim un to molt queixós del nostre jovent i jo estic molt... M'agrada com pensen. Penso que són, com a generació, crec que són més bones persones que nosaltres. Crec que són més amics, crec que són més lleials, crec que són més conscients i crec que són més ecològics i crec que són... A mi m'agrada. Després jo també en conec molts que no aguanten un examen, però sí, formen part de la solució també. Per crear un teixit empresarial competitiu que al final ens permeti que la gent incrementi la seva riquesa per càpita, no? I que puguem competir arreu del món i no hàgim d'acabar utilitzant les eines, les coses que fan amb altres llocs del món. Quina creus que són les palanques que podem fer servir aquí? Sempre podem començar parlant de la formació, el biaix cultural, la determinació, els recursos disponibles, infraestructures. Què creus tu que és la part més rellevant d'aquestes coses? Ostres, dit d'una altra manera, tu vas participar en la redacció d'un document, no? Que el vau fer el 2020 o 21? A la pandèmia. Durant la pandèmia, no? Durant la pandèmia. Era un document que reflexionava una mica sobre tot això, no? Que com havíem de ser després de la pandèmia. Exacte. Ja estem ara, no? Exacte. La pandèmia. Què és el que deia aquest document de com havíem de ser i quin ús en van fer, a qui li haguessis donat i com...
Catalunya ha de ser el país més diagnosticat de l'univers. Ho som, no? Sí, Fem autodiagnosi nostra tenim plans estratègics, llibres blancs, pactes nacionals. Si els catalans haguéssim executat un 10% del que hem dissenyat, estaríem liderant la cursa espacial a Mart. I això per què no ho fem? Per què no executem bé els catalans? Sí, tens raó, vull dir, tenim molts llibres blancs, moltes anàlisis, molts grups de treball, però a última hora es desen amb un calaix. Jo crec que hem perdut, nosaltres i molta part d'Europa, ha perdut l'energia de l'acció. Ara estem amb l'anàlisi i la discussió. Doncs la paràlisi per l'accés d'anàlisi. Però aixecar-se cada matí a fer coses i empènyer i a tirar, jo això no ho veig. Veig molta queixa, molt de plor i molta tonteria, però calla i tira, això no ho veig. I estic convençut de que a més han caigut en una trampa que és que per ser legítim amb allò que vols fer has de tenir el suport de molta gent, no? No. Ni de conya. No, estem d'acord. Si has de tenir el suport de 200 persones, perds tant de temps posant-nos d'acord que ser democràtic no vol dir tenir el recolzament de molta gent. Ser democràtic vol dir que tu no obligues a la gent. Però el pla, si vols anar bé, l'heu de fer entre 4 o 3, però no 7. I el pla ho feu entre 4. I què vol dir ser democràtic? Jo no obligo a ningú. Però qui vulgui abraçar el pla, aquí el teniu. No, ara, com que som 12, l'hauríem de tornar a discutir entre tots, el pla. Mira, si no vols no t'apuntis, però jo crec que tenim un problema greu d'execució i últimament crec més, quan jo estic amb saraus com tu i com tants dels que estem inquiets, no? Jo quan veig que el sarau en el que vull intentar influir a la realitat se complica, i per mi complicar-se és que som 15, que ja ens costa quedar, jo aquella línia l'abandono. Les coses que més m'interessen és una taula de 4 o 5 compromeses, fugint del protagonisme i fugint de la visibilitat i treballar per fer-ho. I funciona, però és un mètode gairebé clandestí, Bueno, això també és el que fan a la Xina o a l'Àsia en general, no? Xina, Corea, havien fet al Japó, no? Establir plans a llarg termini i execució, modificacions de tant en tant, adaptabilitat, però execució. Bueno, Xina és un país tan ric que el que fa és, ara toca automoció, agafa 6 o 7 empreses, fot 1.000 milions de l'Estat a cada una i alguna sortirà bé. Clar, això, nosaltres no Nosaltres posem 1.000 milions en 5 anys. Per un tema. Per un tema. Sí. No, sí, ara el tema de la IA, no hem posat 1.000 milions a 5 empreses per liderar Europa. Hem posat 1.000 milions per tot el país per mirar de seguir el ritme. Que em sembla bé. Per què es passa això? Perquè no tenim 5.000 milions. Si quan la Generalitat posa 1.000 milions, jo crec que està posant tot el que té. Sí. País pobre. Sí, ens costa acceptar que som un país pobre. Bon, un país pobre, tenim un PIB per càpita encara prou més elevat que molts països de l'Orient Mitjà, no? De l'Orient Llunyà. Però Per la guerra que estem jugant, no és suficient. l'altre dia no sé qui era, el Letta, em sembla, no? L'Enrico Letta, Sí. que deia El company del Draghi. a Brussel·les es comenta, als passadissos de Brussel·les, sempre es diu que a Europa hi ha 2 tipus de països, els petits i els que no saben que són petits. Està bé. És bastant això, no? Escolta'm, per anar avançant amb el segle XXI, com creus que cal que canviïn les empreses i les organitzacions? La manera de liderar-les, com ha de ser? Està clar que democràtica, inclusiva, de participació, no pot ser, no? Hi ha d'haver lideratges forts per tirar endavant les coses a les empreses, Jo, per mi, les empreses, el tipus de lideratge, diferents lideratges donen bons resultats. No hi ha un tipus de lideratge millor que un altre. Depèn una miqueta de l'equip que s'hi troba, el projecte que han de tirar endavant. Entenc que hi ha diferents tipus de lideratges, però el que crec és que hi ha 2 tipus d'empreses, les que neixen i les que s'han de refer. Les que s'han de refer, en anglès, les que tenen legacy. Les que s'han de refer han de tenir un esforç
de valentia. O sigui, ens hem de reinventar. Les coses que fem s'han de fer d'una altra manera en general. Llavors, si tu tens un negoci madur, un negoci històric, i vols projectar-nos cap a aquest segle XXI, ja que necessitem molta més contundència. Jo em dedico també a aquesta llista de coses que has dit que fas. També hi ha hagut una etapa llarga i encara ara faig alguna cosa de consultoria, empresa i tal. Jo quan entro en una empresa i parlo amb ells, hi ha una cosa que m'hi fixo i estaràs d'acord que es nota de seguida. Aquesta gent està pensant en un dígit o en dos. Sí, esclar, és la missió al final per aconseguir una cosa gran. Un dígit o dos. En què estàs pensant? Volem augmentar vendes. Quan? 3%. Molt bé. I volem millorar els temps de no sé què. Quan? Un 4%. Molt bé. I volem fer... Llavors, hi ha gent que està en un dígit, 3, 5, 7%, cap problema. Els hi respecto, eh? Hi ha gent que està pensant en dos dígits. 12, 18, 20. Quina és la diferència? 2 dígits. El nivell de risc és molt alt. Però el nivell d'esforç no és gaire més alt, No. Perquè segur que si l'empresa teva dedicarà els mateixos És un tema esforços a buscar. És a dir, una persona que aconseguint un 4% ja la felicites, Malament. no explorarà el 12%, perquè el 12% és risc, comparat amb el 4%. Llavors, hi ha organitzacions que les veus que funcionen amb objectius un dígit, res a dir, és lícit i lloable. I hi ha organitzacions que funcionen en doble dígit. El doble dígit és vertiginós, fa por, amb segons quins negocis és arriscat, però jo crec que nosaltres, jo miro el meu entorn, tot és un dígit. Ens hem tornat molt conservadors. Saps què passa amb els països rics? Abans he dit que eren pobres, però tu m'has dit, tens el PIB tinc el PIB de molts països a Pròxim Orient. Tens por de perdre el que tens. Llavors, el resultat és més agònic. Escolta'm, tu també estàs en diverses activitats culturals, no? Has estat en entorns musicals, al Museu Picasso, al Music Lab, no? Tot això, què t'aporta després en la teva... O sigui, això és d'una cosa, diguéssim, que ve d'una altra època, no? Per dir d'alguna manera, no? Museu Picasso és la nostra història, el nostre legacy històric, no? No, estic posat amb això de la música, la Barcelona Music Lab, perquè crec que és una oportunitat de país en termes econòmics i productius. O sigui, podem ser un referent cultural dels que fem els millors concerts o esdeveniments musicals d'Europa. Jo fa molts anys vaig treballar en el pla estratègic de Mondragón, al País Basc. I allà el que vàrem treballar va ser què és una oportunitat econòmica de país que el país encara no ha vist i que, per tant, no té plans nacionals i polítiques nacionals que l'ajudin. Llavors, allà estan màquina herramienta, tot aquest rotllo, i vam dir, hòstia, vosaltres teniu la cuina. La cuina, el País Basc li va treure el lideratge de la cuina als francesos. Amb els Aduriz i amb tota aquesta... l'Arzac i tot això. I això ningú sap com va anar. Però el que sí és cert és que els catalans els hi van prendre. I els catalans teníem el lideratge de la cuina i tampoc sabem gaire bé per què. I quan tu vas a Acció o a la Conselleria d'Indústria o a la Conselleria d'Empresa, no veus plans defensant la cuina. Això ha sortit al marge dels governs. Això ha sortit al marge dels governs i ningú sap com. Igual que va marxar de França... És la bona manera que sorgeixin les coses, no? Sí. Però un cop naturals un actiu, l'hauries de... Vale, jo crec que l'actiu l'has d'ajudar, l'has d'impulsar. Jo crec que tenim un actiu al voltant de la música. Al voltant de la música en directe. Si tu analitzes la transformació digital de la música abans eren discos enregistrats i els drets de la venda de la música enregistrada, i ara la música són plataformes, Spotify i coses d'aquestes. El model de negoci ha canviat radicalment. Tu abans et compraves un disco del Bruce Springsteen i l'escoltaves matxaconament, el sabies de memòria, sabies que després de les cançó 2 quina era la 3 i quina era la 4, i escoltaves el disco. Ara tens llistes de Spotify i sonen cançons que t'agraden molt que no saps de qui són. Però rarament escoltes 20 cançons seguides del mateix artista. I llavors en els festivals, per exemple, Cruïlla presenta cartell
Et posen els noms i dius, no sé qui són. Però si poso la cançó dius, sí, m'agrada molt, la tinc a una llista. Dic, ostres, és el cap de cartell. Doncs no ho sabia. Llavors, això ha canviat molt. El model de negoci ha canviat, el model de negoci pels artistes també ha canviat. I què han fet els artistes ara? El que guanyen de Spotify és ridícul, perquè Spotify té l'ITA també com garanteix la riquesa, etc. Això és un altre problema que tenim, però en tot cas els artistes ja no poden viure dels drets de reproducció i han tornat als escenaris. Coldplay, 4 dies seguits tocant a Barcelona. Bad Bunny, 15 dies seguits tocant a no sé on. I ara el Cas Grasses, que El Cas Grasses, 4 estadis. 4 estadis olímpics plens. Llavors, la música torna al directe. I Barcelona és la gran ciutat del Mediterrani, i jo crec que d'Europa, de la música en directe. Aquí a l'estiu s'ajunta Sonar, Primavera i Cruïlla, i Portaferrada, i el Vida, i el no sé què més. És una passada. No hi ha artista que estigui girant al món que l'estiu no passi per aquí. Aquest és el gran lloc de concerts. I aquí això està creixent a doble dígit, està creixent des dels últims 25 anys, està creixent a doble dígit sostingut, 10, 12, 14, 15%, i l'entrada de tecnologia a la música en directe, què és un festival de música com el Cruïlla? Necessito controls d'accés, restauració, lavabos, experiència d'usuari, artistes, tot. Festival Cruïlla, el primer festival cashless d'Espanya. Això és tecnologia, sistemes de pagament. El primer festival, l'entrada te la imprimeixes tu a casa. Abans et donaven el tíquet, i el tenies que guardar. Però hi ha tota una explosió de tecnologia al voltant de la gestió d'un event en directe que a Barcelona és una referència inequívoca. Si tu tens una alternativa per la gestió de barres o per la gestió d'activació de patrocinis o per la gestió de ticketing, qualsevol d'aquestes, i l'has provada al Sonar, pots anar a París, pots anar a Londres, pots anar on vulguis. I si tu has fet una solució per un festival de música com el Sonar, 50.000 persones en un dia, te'n pots anar a la Fórmula 1, te'n pots anar a l'NBA, te'n pots anar... Per tant, no pensis que és el turisme cultural. És que estic convençut que les indústries culturals són motor de riquesa pel meu país. I em queixo amargament de que ara les indústries culturals són aquells que sempre demanen subvencions. Bueno, és que una mica el país en general ha passat de ser un país que produïa, que treballava, el que deies abans, no? Tirem endavant amb una idea, l'executem i no cal que perdem el temps repensant-la i parlant-ne 30 vegades. I hem passat d'això, que era una mica la cultura fa anys, a una mica la cultura del per a la mà, no? Tenim una oportunitat amb indústries culturals increïbles. Per què són coneguts a tot el món? Per la creativitat. Quines són les icones mundials catalanes que circulen pel món? Creatives. Gaudí, Dalí, Rosalia. Per què ens coneixen? Ens coneixen com un lloc culturalment creatiu. I al voltant de les indústries culturals i creatives jo crec que tenim indústria. I quan vam fer un estudi a la BMLab, van fer un estudi de quina era la contribució de les indústries de la musical al PIB, quants llocs de treball donàvem, mai s'havia fet. Sorprenent, no? Sorprenent. I quin percentatge et sortia al final del PIB? No recordo. No recordes. Però eren milers de llocs de treball, centenars de milions de facturació, i dèiem, vale, perfecte, a doblar-ho. Barcelona està més ben posicionada per fer innovació amb espectacles en directe que França, que París, que Londres, que Amsterdam. Aquí, amb una taula, ha sentat ràpidament el promotor del Sonar, amb el del supercomputing, amb el d'un grup de recerca de l'UPF. Això passa a pocs llocs. És aquest avantatge tindrà la gent concentrada en pocs metres, no?, al territori. És un territori dens en talent i de gent de curta. Saps jo, estàs a 6 contactes? Sí. Aquí són 3. Amb aquest talent que tenim, aquesta creativitat, ens pot permetre també tenir un accés universal a la tecnologia a tot el país? Sí, hi ha gent que es quedarà enrere, Jo crec que ara hi haurà molta gent que es quedarà enrere perquè internet està canviant el model de negoci.
i per tant aquesta gent que es queda enrere, tota aquesta por que té la gent que amb l'ús, l'aplicació d'eines que milloren l'eficiència de les empreses, els processos en el món a través d'eines d'intel·ligència artificial, doncs hi ha gent que té por que es quedarà sense feina, no? Poso exemples molt simples, no? Tot el món de la burocràcia, això amb bessons digitals, amb agents que treballin la gestió documental, els processos, no? Les sol·licituds de qualsevol cosa, les aprovacions de qualsevol procés burocràtic es poden fer pràcticament sense la intervenció humana. Per tant, hi haurà un munt de funcionaris o recursos que quedarien obsolets, però... A la pública i a la privada. A la pública i a la privada, sí. A la pública i a la privada, és veritat. Les tasques administratives podrien ser molt més eficients. És claríssim. Què fem d'aquesta gent? Cap on els redrecem? Aquest és un missatge d'esperança bonista. El que han de fer és espavilar. És a dir, si els cotxes condueixen sols, què en faré dels taxistes? N'hi ha 10 o 13.000, no, a Barcelona, només? Si els cotxes condueixin sols, què en faré dels taxistes? O sigui, hauran de fer una altra cosa. El que no podem dir-los és, no, tranquils, us ensenyaré programació de llenguatge natural i sereu programadors. Això no va enlloc. És a dir, la velocitat a la que la tecnologia disrupciona genera... Sí, que aquesta setmana ja llega a San Francisco i Los Angeles i estan fent proves de taxis sense conductor en autopista. Sí, però això tardarà. Això tardarà els propers... Això és un procés, serà llarg, seran 10 anys. Els digitals, ja ho en considero un, sempre tenim molta pressa en anunciar com seran els canvis, però són llargs. Però d'aquí 10 anys els taxistes no tindran feina de taxista. Però el que hem de fer és una cosa és gestionar aquest problema en 10 anys, i l'altra cosa és gestionar-lo a l'any 10 perquè t'ha agafat descol·locat. És a dir, planifiquem, fem-hi, i diem, renovem llicències, que ens jubilin mica en mica... Això s'ha de gestionar. Jo crec que en gestionar això tenim 10-15 anys ben bons. Jo no crec que els cotxes condueixin sols en els propers 2, 3, 4 anys. I si ho fan, conviuran un temps, i després no sé què. I al final sí, poder sí, però això es veu venir. Em preocupa més l'eficiència, ho parlàvem abans, no? Dius, en processos administratius, no vull matxacar la pública i privada, en processos administratius, què necessito? Algú que vulgui millorar les coses a doble dígit. Si algú vol millorar les coses a doble dígit, farà servir la tecnologia que té per intentar-ho. Si el premiem per millorar-ho a un dígit o 2 o 3, doncs ja anar fent. Tots aquests nous hàbits digitals estan canviant també la manera de fer política, no? De fer comunitat. No? És a dir, és diferent, fer política. Sí, bueno, la comunitat al final doncs, hi ha gent que fa política sobre una comunitat, no? Però és veritat, una cosa és la societat i una altra és l'Estat. Una cosa és la capa que gestiona, que governa, i l'altra és el que la gent fa, no? Però això ho està canviant bastant, no? Sobretot la manera de fer política s'està canviant bastant. Amb els canals digitals, amb la... Està canviant tot el que és espai públic. Tot el que és espai públic està canviant a dolent, Ha arribat al punt que personar-se a l'espai públic és poc gratificant. Però aquesta conversa a vegades la tenim a casa, no? Quan els fills em diuen, és que tu, o sigui, la nostra generació, heu vist sempre els mitjans públics o els mitjans tradicionals, no? Els diaris tradicionals, que són mitjans altament subvencionats pel poder, per tant, han explicat el que han volgut des del poder. Avui en dia, tothom pot comunicar a través de qualsevol mitjà, hi ha molts canals, molta informació que t'arriba, i per tant, no és només la informació, ja no està controlada pel poder. I amb això, esclar, tampoc no sabem distingir el que és veritat del que és mentida, però sí que cal que hi hagi una mentalitat cibercrítica sobre tot allò que ens arriba, no? Perquè tot és molt, molt fragmentat, per diversos canals molt fragmentats, molt petits, on arriba molta informació, de vegades sense contrastar, no? Soc historiador. I arqueòleg. La informació ha sigut falsa sempre. Tota la vida. Tota la vida. I sempre s'ha mentit, i el poder... Perdoneu. El poder sempre ha fet servir la informació per torejar-nos. El poder hi és per mantindre's. El poder sempre ha fet servir la informació per les seves finalitats, sempre. Franco treballava la informació i feia el nodo, però els reis catòlics també treballaven la informació. Això s'ha fet sempre. És més, la veritat no existeix. Sempre és un punt de vista. Què és veritat i què és mentida. Fa poc vaig estar també per països àrabs, per Doha i així,
ells allà no diuen la reconquista. Aquí expliquem què va passar, la reconquista, i allà expliquen una altra cosa. Quina és veritat? Les dues. Per això tenim una Viquipèdia en català, en lloc de traduir l'anglesa, perquè els catalans expliquem les coses d'una manera, els alemanys les expliquen d'una altra i els francesos les expliquen d'una altra. La veritat no existeix. I, de fet, estic content perquè mai hi havia hagut tanta gent conscient a la història de la humanitat, mai hi havia hagut tanta gent conscient de vés en compte amb el que llegeixes que poder te l'estan fotent. Per tant, segons com tu vulguis mirar, bé, progressem adequadament. Escolta'm, si poguessis escriure un full de ruta per Catalunya en tecnologia i empresa pels propers anys, per on començaries? Per on començaria si tingués que fer un full de ruta? Sí, imagina que volem fer un pla de país dels propers 20 anys. Mira, amb empreses de tecnologia hauríem d'invertir en les de casa. Els catalans portem massa temps, quan hi ha una cosa estratègica, invertint en empreses estrangeres. I això ho hem fet sempre. És una vergonya. Sí. És una vergonya que amb la nostra potència econòmica i d'activitat li encarreguem les coses a McKinsey o li encarreguem les coses en lloc de fomentar entre tots un champion català nostre amb tecnologia. O sigui, Espanya ho aposta tot i crea Indra. O inverteix el govern a Telefònica. O inverteix el govern a Telefònica. No? I la torna a convertir en una empresa pública. Pues el govern català i l'ecosistema poderós d'empreses catalanes, la banca catalana, Caixa, Sabadell, etc. Entre tots aquests no han promogut una consultora d'estratègia bona catalana o una infraestructura de telecomunicacions bona catalana, etc. I això ho fan tots els països del món. Ho fan els estats, no? Potser nosaltres som que tenim un estat. Quan ens convé som un estat i quan ens convé no. Estat no ho som. Fa segles que Però a més, no cal que regalin res a ningú. A canvi d'aquest impuls, que entri en l'accionariat. Ningú demana almoina. Però jo l'únic que sé és que 50 anys després, invertint aferrissadament en tecnologia i invertint aferrissadament en consultoria, invertint aferrissadament en infraestructures, jo no tinc operadors propis d'infraestructures, de tecnologia i de coneixement. I en canvi els calés els hem posat a taula. Jo començaria a fer apostes de país per tenir recursos propis. Escolta, què és el que no hauríem de perdre com a catalans enmig de qualsevol transformació digital? Això que deies abans, la creativitat, la capacitat de treballar. El que no hauríem de perdre. Jo crec que estarem perduts si perdem la cultura, en el sentit de, en un món cada cop més pla, lo rellevant és ser tu, tenir la teva identitat, em sembla, Per tant, és un tema d'identitat. No és romàntic. Que no perdem els orígens, no perdem la identitat per tindre un valor diferenciat en un món que intenta ser homogeni. Nosaltres mirem el món d'una manera. I aquesta característica és la que ens diferenciarà. Si intentem ser com els anglesos seran millors. Si intentem ser com els americans seran millors. Allò que deien en anglès, no parlo en anglès, don't imitate, innovate. No? Hem d'innovar, però sent nosaltres. I després hi ha un altre, que torno de Xina. A Xina saben, el que m'ha semblat entendre és que Xina opera a grans escales. Té un territori de 1.500 milions d'habitants, vinc de Shanghai, que són 23 milions d'habitants, 2 Catalunyes i mitja, saps? Llavors, allà tot en seguida escala bé. I quan tu els dius, tinc una oportunitat, per què no veniu i ho fem aquí? Quin mercat objectiu tens? 600.000. No en saben. I ens diu 600.000, que a més demanen ser tractats una miqueta diferenciada, Dius, ostres, no, però no sou 10 milions. Sí, són 10 milions perquè comprin això, com a molt seran 600.000. Llavors, no en saben. Llavors, jo crec que hi ha una gran quantitat de l'operació que s'ha de fer aquí que no els interessarà. L'haurem de fer nosaltres. Llavors, crec que tenim oportunitats de negoci i oportunitats d'activitat. El que jo no em veig en cor és de continuar dient que liderarem el món. Bueno, això
sembla bastant realista, no? No passa res, tampoc el liderava gaire. Tampoc no us l'hem dit massa vegades. Tampoc el liderava gaire. Escolta, per acabar, digue'm un llibre o una sèrie que t'hagin inspirat en la teva vida. Cosmos de Carl Sagan. Mira, l'altre dia estava per aquí una altra persona que va dir exactament el mateix. Cosmos, és perquè som d'aquella generació, no? Sí, Cosmos de Carl Sagan, de cop i volta et posa en el teu lloc, no? De dir, ostres, això és molt gran. No? I també últimament m'ajuda molt els llibres d'en Josep Maria Esquirol. El filòsof. És un filòsof. No llegeixo gaire tecnologia. No, de fet no m'interessa. I aquests llibres d'antropologia, tecnologia, el Yuval Harari, Sapiens, tot això? No. No t'ha acabat de fer el pes? Sí, molt bé, molt interessant. Però m'has dit qui m'ha mogut. Sí, qui t'ha mogut. Doncs no, aquests no van... Hi ha moltes coses que em desperten la curiositat, però que m'hagi mogut a pensar d'una altra manera, Josep Maria Esquirol. Molt bé, escolta, moltes gràcies per haver vingut, Genís, i fins a la propera. Un plaer. Gràcies per escoltar l'Altre Endemà, l'espai creat per l'Ernest Pérez Mas, on el pensament obert i les veus diverses s'ajunten per dibuixar futurs possibles. Esperem que aquest episodi t'hagi fet reflexionar, t'hagi inspirat o t'hagi despertat noves preguntes. Si vols ser part d'aquesta conversa i no perdre't cap capítol, subscriu-te i comparteix el podcast amb qui vols que també formi part d'aquest moviment cap al futur. Ens pots trobar a totes les plataformes i xarxes on t'esperem per sumar més veus i experiències. El proper mes seguirem explorant, perquè el veritable endemà sempre està per construir. Fins aviat.